Bueno, sí. Avui el ple sempre passa el mateix, doncs, quan hi ha coses intrascendents, estem hores i hores i hores que ho he passat amb les mocions, hi ha coses que passen molt de pressa i hi ha coses que no s'acaben d'explicar, per exemple, el reconeixement de crèdit. No, a veure, jo tinc entès que la paeria deu gairebé 1 milió d'euros al Consorci de Residus del Segrià. Sí. Sí. A la ciutadania ens cobren una taxa d'escombraries i llavors l'Ajuntament no paga. I aleshores, home, això no és il·legal, però està mal fent, no? És lleig. És lleig. En què es gasten els diners que paguem la ciutadania per les escombraries? En què se'ls gasten? I per l'altra cosa, que també és una mica difícil d'entendre, és com puguin sortir traient pit dient que tenen una economia sanejada i resulta que els proveïdors els paguen a 120 dies. És a dir, tarden 4 mesos a pagar-li a una pobra empresa que llavors ella ha de pagar als seus proveïdors i als seus treballadors puntualment. No? Aleshores, fa gràcia que l'alcalde va anunciar fa 2 dies, com aquell que diu, que vigilarien en temes relacionats amb la responsabilitat civil, la responsabilitat social corporativa, no? Perquè les empreses han de treballar pel bé comú i per la qüestió social, i resulta que la primera qüestió social, que és garantir que la gent pugui cobrar, això no ho garanteixen. No s'ho plantegen. Va, sí. Una més. Sí.